Hola Raúl, doncs segona victòria en aquesta segona fase. Crec que hem fet un gran partit on hem tingut que treballar molt. Se'ns posa el primer gol en contra, però a partir d'aquí crec que dominem pràcticament tot el partit. Ens posem per davant 3-1 i bé, mantenim aquesta distància fins al 6-3 final, tot i que ens han jugat de 5 durant 9 minuts, doncs l'equip ha sabut treballar molt bé aquest aspecte i bé, ha acabat de guanyar un partit molt important, una final més i anem per la següent.